Un indret que no crida molt l'atenció com el caràcter que tenia justament el Calallenc d'adopció que la va construir. És la font que dona la benvinguda al Passeig Manuel Puigvert, estrenada justament per una fira de Calella i l'Alt Maresme, però d'ara fa 30 anys. Corria l'any 1986 i l'alcalde de l'època va encarregar-li a Francisco de Paula Sánchez i Serrano ornamentar l'entrada a l'esdeveniment firal. Ell era un mestre artesà de grans obres, expert en la construcció d'esglésies i cases que havia migrat de la població cordobesa de Rute. La font havia de funcionar només per uns dies, però s'ha acabat mantenint al llarg de 3 dècades. Ara, l'Ajuntament de Calella li ha posat una placa recordant el seu constructor. Els seus familiars expliquen que ell no tenia l'acostum de firmar els projectes que realitzava, però que d'aquest sempre va sentir-se orgullós. Però he vivido con esa espinita, porque yo le decía a mi hijo, a los mayores, mirad en la fuente a ver si hay algún letrerito por algún sitio, porque cuando hizo la casa que vivimos, siempre ponía en los rinconcillos Francisco Sánchez, Francisco de Paula Sánchez, y yo digo, este hombre nos puso en la fuente, y ellos me decían, mamá, eso que fue para una semana, que iba a poner allí, pero yo venía, tenía esa espinita clavada. Y mira, habló con la alcaldesa y han conseguido lo que han conseguido, que lo agradecemos mucho, mucho, mucho. Luego era una persona buena y que nos ha transmitido, aparte de llevarnos a donde realmente hemos tenido un futuro mejor, nos ha transmitido valores. Y ha dejado, no sé, nos ha dejado mucha riqueza en valores.